Bon dia a tothom. Comencem puntualment aquesta sessió informativa, aquest webinar que us hem convocat per explicar totes les línies de subvencions ordinàries, els incentius de comerç, d'artesania i moda que convoquem. I, per tant, veig que ja som pràcticament 500 persones connectades i, si us sembla, es aniran afegint, però comencem perquè són les 10 i 2 minuts veig i vam convocar les 10, per tant vaig fent i vaig explicar. Com sabeu, us deia, han sortit publicades al DOC les bases d'aquesta convocatòria de subvencions ordinàries de comerç, d'artesania i de moda, i properament sortirà la convocatòria amb el termini de sol·licituds que després us comento. Concretament, són 6 línies de comerç, més 2 línies d'artesania i 2 de moda. Per tant, hi ha 10 línies de subvencions en aquestes bases, que per un total de 8,7 milions d'euros. Dir-vos també que intentarem que abans de la resolució l'adjudicació a cada un de vosaltres, associacions, empreses, etcètera, que us presenteu amb alguna, augmentar aquesta dotació, perquè com que sempre hi ha molta més demanda que no els diners a repartir, doncs si podem augmentar aquests 8,7 milions abans de la resolució, doncs vol dir que o n'hi haurà per més gent o s'augmentarà doncs el que li toqui doncs, a cada un dels que s'hagi presentat a les diferents línies. Per tant, tenim 10 línies, 8,7 milions d'euros, 6 línies de comerç, les d'entitats més representatives, la de la xarxa associativa, la de transformació digital, la de locals comercials, la de suport als municipis i la de suport a la creació dels APEUs, i 2 línies d'artesania, de creixement de la competitivitat i la de suport als municipis, i 2 línies de moda, que és la de transformació digital en indústries de moda i la de millora de la sostenibilitat i la circularitat en la moda. Per tant, el que farem és, com veieu, la sessió s'està gravant i, per tant, no us preocupeu, és a dir, que es penjaran a la web del CECAM per si qualsevol persona no ha pogut connectar-se o vol tornar a sentir alguna part. Jo crec que aquesta tarda mateix doncs, estarà penjada, si no demà al matí, a la web del Consorci, del CECAM, la sessió, que s'està gravant. Després, si al llarg de la sessió doncs, hi ha preguntes, doncs no feu servir el xat perquè seria impossible de seguir. Hi ha més de, no? Més de 100 missatges ara doncs, de bon dia o del que sigui, si no feu servir la part, això que posa a Q, hi ha de preguntes concretes que mentre les feu les anirà recollint l'equip del Consorci per després al final de la presentació doncs, respondre a les que es puguin de les preguntes que es vagin fent. En la sessió intervendran explicant-vos a cada una d'aquestes línies. Intervindrà per comerç la Marta Raurell, explicarà les línies, el Xavier Villas, les d'artesania, i la Marta Coca, les de moda. Tenim aquí la directora del Consorci, l'Agnès Rossinyol, que recollirà una mica totes les preguntes per respondre-us al final de la sessió. Per tant, el que us deia, s'està gravant i es penjarà. Les preguntes les poseu no en el xat, sinó en l'aplicatiu de preguntes. Ara ens anirem passant les paraules per explicar les diferents línies i dir-vos també o comentar-vos a nivell general d'aquestes línies que la tercera, la de digitalització, sí que farem un parèntesis una mica més concret perquè hi ha les futures línies de gestió directa i pròpia que farem des de Comerç de la Generalitat dels Next Generation, que són dedicats a la digitalització, al fons tecnològic, i per tant, com que aquí hi haurà molt properament
línies amb forces diners, amb dotacions molt importants, doncs farem un parèntesis quan expliquem la línia al programa 3 de digitalització. Dir-vos també que en relació a altres anys les bases també han tingut, veureu, alguna novetat en quant a qüestions de sostenibilitat i de gènere, és a dir, tant a nivell doncs, de llenguatge com de criteris, no? Doncs aquestes dues transformacions de sostenibilitat, és a dir, la transformació verda i la transformació feminista i de gènere, doncs, han estat incorporades en algun punt. I, finalment, el que us deia del calendari, que és que ara hi ha les bases publicades i esperem, o el pla és que el dia 15, a les 9 del matí, el 15 de juny, s'obri el període de sol·licituds i duri fins al 12 de juliol a les 14 hores. Per tant, de 15 de juny a 12 de juliol el període de sol·licitud, d'entrada sol·licitud. Bàsicament, el que us volia comentar, i per tant, si us sembla, per anar explicant doncs, totes aquestes diferents línies del programa, de la línia de subvencions, començaríem per comerç, que com us deia té 6 línies, i per tant la Marta Raurell faria l'explicació d'aquestes línies. Per tant, Marta, quan vulguis, et connectes. Bon dia a tots, gràcies Jordi. Com molt bé ha dit el director, començarem per les 6 línies que aquest any van dedicades a l'àmbit del comerç. Com sempre, són 6 línies que van amb tres grans blocs. El primer bloc que forma part del programa 1 i el programa 2 té com a beneficiaris les entitats i les associacions de comerç. Joan, si pots passar ja a la següent diapositiva, si us plau. Perdó, jo no sé si... Jo només veig la primera. Bueno, mentre continues explicant, mentre solucionem aquests petits problemes tècnics, no passa res. El que us deia, tres grans blocs. El primer, que té com a beneficiaris entitats i associacions de comerç. El segon, que té com a beneficiaris les empreses de comerç i serveis. I l'últim bloc, que són els programes 5 i 6, que tenen com a beneficiaris els municipis i també les associacions. Ja hi entrarem amb més detall. Perdoneu, sembla que hi ha algun petit problema amb la presentació. Si em permeteu esperar 2 segons, perquè és important que ho veigueu. Mentre solucionem tots aquests problemes tècnics, si us sembla, entrem en coses que són una mica genèriques de tot, com són. Estem parlant de que aquestes bases van dedicades a pimes, quan estem parlant del bloc d'empreses. Ara, sembla que ja ho hem solucionat. Sí, perfecte. Moltíssimes gràcies. Doncs ja entrem, si us sembla bé, en el programa 1 d'entitats representatives del sector de comerç. Qui són les beneficiàries? Com diem, aquestes entitats representatives del sector del comerç, sense ànim de lucre, que tenen representativitat a tot el territori de Catalunya o a una província o que, en el cas de la ciutat de Barcelona, tinguin com a mínim associats 15 eixos comercials. També els demanem que, per ser considerada entitat representativa, disposin d'un pla d'actuació anual com a mínim en els últims 3 anys. Quins requisits té aquesta línia com cada any? Una inversió mínima de 3.000 euros, adhesió a les campanyes de reactivació del sector comercial del CECAM. Aquí deixeu-me fer un incís, perquè aquesta és una pregunta que ens surt cada any, que crea com algun dubte. Què vol dir adhesió? Pues és molt senzill. Si, per exemple, ara m'ho estic inventant, pues que des del CECAM fem una campanya de promoció del comerç i donem flyers o cartells, pues que vosaltres en els establiments comercials, en les vostres associacions, també feu push d'aquestes campanyes. És simplement això. Com deia, com ja he dit abans, cal disposar d'aquest pla d'actuació anual dels últims 3 anys
I és important saber que aquest programa és incompatible amb el programa 2, és a dir, o formeu part de la xarxa associativa o sou una entitat representativa, però les dues coses, evidentment, no pot ser. Què passa? Un canvi respecte de l'any anterior. Com molt bé sabeu tots vosaltres, en pandèmia aquí es va fer un sobreesforç, en dos conceptes concrets, que és el de cofinançament de les despeses i també de l'import dedicat a despeses de gestió i d'estructura. D'acord? Continuem amb aquest sobreesforç, no hem arribat al cofinançament abans de la pandèmia, que va ser del 80%, però mantenim aquest sobreesforç, mantenint un cofinançament del 65% i continuem mantenint que les despeses de gestió i estructura poden arribar fins a 10.000 euros, no 3.000 euros com era costum abans. Que una novetat també en aquest programa, que aquest programa ha pujat 10.000 euros de màxim, d'import total, sempre i quan aquests 10.000 euros de més siguin lligats a despeses d'organització d'aniversaris en uns casos molt concrets. És a dir, que aquesta entitat representativa celebri els 10, 15, 20, 25 o 50 anys de l'entitat. Les accions subvencionables, aquelles accions de coordinació i tutorització de l'implementació dels plans d'actuacions de les associacions, és a dir, les entitats representatives també tenen aquest paper d'ajudar-nos a donar més push, de donar més impacte a totes aquelles actuacions que fan les associacions de tot el territori. A partir d'aquí, les despeses són totes les que es derivin de les accions subvencionables i la documentació que us demanem per omplir aquesta sol·licitud és l'annex de dades específiques que ja trobareu un cop entreu la sol·licitud. Deixeu-me fer un petit incís aquí, perdoneu. I voldria fer unes consideracions generals, d'acord? De les 6 línies de comerç, recordeu que 5 van per concurrència competitiva, és a dir, el que farem és rebrem totes les sol·licituds, sobre això l'equip tècnic de l'àrea de comerç farà la seva valoració i es resoldran. Hi ha una, com sempre, però quan ja arribem ja ho explicaré amb més amplitud, que no va per concurrència competitiva, sinó que va per ordre d'entrada, que és la línia de locals. D'acord? És important que ho tingueu en compte, perquè com les altres, com ja ha dit el Jordi, la convocatòria, si no passa res, s'obrirà dimecres 15 de juny i es tancarà el 12 de juliol, la de locals anirà per ordre cronològica. És important saber que en totes les línies de comerç hi ha unes despeses que no són subvencionables. Ho dic aquí per no anar-ho repetint a tots els programes. Com sempre, les teniu especificades a les bases, però ja sabeu que les més importants és l'IVA no és subvencionable, hi ha altres despeses com podrien ser interessos i recàrrecs, sancions administratives, interessos d'autors de comptes bancaris, etcètera, etcètera. En la base 5.2. De les bases, ho teniu allà tot referenciat. També en tots els programes, però en aquest sí que es permet i també es permet en l'àmbit 1 del programa 5, no són subvencionables els estudis. Repeteixo, sí, en el programa d'entitats. D'acord? Si em podeu passar a la següent diapositiva. Perdoneu, ens continuen els problemes tècnics. Algú de vosaltres també ens està demanant de maximitzar-ho. És aquest problema tècnic que tenim que no funciona del tot bé. Va molt bé l'online perquè ens permet arribar a tot el territori molt fàcilment, però a vegades passen aquestes coses, No passa res. Entrem al programa 2, el segon programa d'aquell primer bloc que us he dit que tenia com beneficiaris les entitats i associacions de comerç. En aquest cas, qui són els beneficiaris d'aquesta línia? Les entitats del sector de comerç, artesania o moda i també les de fires. Quins requisits han de tenir, heu de ser per poder ser beneficiaris d'aquestes línies? Doncs que sigueu entitats
territorial sense ànim de lucre, gremis i entitats sectorials també sense ànim de lucre o empreses agrupades, és a dir, cooperatives i centrals de compres. També són beneficiaris d'aquesta línia les associacions de mercats municipals, ja siguin sedentaris o no sedentaris, i en el cas d'entitats del sector fires seran beneficiàries aquelles entitats que siguin, evidentment, sense ànim de lucre, que siguin d'àmbit nacional i que agrupin més de 40 organitzadors firals. Estan excloses les fundacions i els col·legis professionals com a beneficiaris d'aquesta línia. Una altra vegada, torno a dir el mateix, hem continuat amb aquest sobreesforç, amb mantenir uns cofinançaments més elevats de lo normal, continuem donant un 65% de cofinançament de les despeses, no hem arribat al 50%, l'objectiu és plantejar-nos-ho de cara a l'any que ve, però no en aquest, i continuem en aquest punt de que les despeses de gestió poden arribar fins a 10.000 euros. D'acord? No a 3.000 com era normal. Veig algun missatge que diu que l'àudio no funciona bé. Intento parlar una miqueta més alt si així és. Així m'escolteu millor, d'acord? El que diem, quins són els imports màxims? Doncs quan estem parlant d'entitats territorials o associacions de mercats i gremis i entitats sectorials nacionals de Barcelona Ciutat, estem parlant d'un tope màxim de 26.000 euros. Dins d'aquests 26.000, un màxim de 10.000 euros per despeses de gestió. Quan estem parlant d'entitats sectorials i de gremis d'àmbit comarcal o municipal, l'import màxim que poden acollir-se és de 12.000 euros amb 5.000 euros de despeses de gestió. I quan estem parlant del cas de les empreses agrupades, l'import màxim és de 8.000 euros i l'import de les despeses de gestió incloses sempre en aquests 8.000 euros són de 4.000. Quines són les accions subvencionables? Aquelles accions derivades de la implementació del pla d'actuació de l'entitat que s'hagin establert de forma conjunta amb el FECAM. Quan mirem els requisits, veieu que cal una inversió mínima i cal la creació d'un comitè de seguiment d'aquest pla d'actuació. Què vol dir això? Això és aquest projecte, entre cometes, o aquesta forma de treballar que ja fa un parell d'anys que fem, en què el que se us fa és assignar un tècnic del FECAM que us dona suport en el vostre projecte, en el que es converteix en el vostre referent, una mica per tal d'ajudar-vos i, evidentment, aconseguir més impacte amb totes aquestes actuacions que fem. Les actuacions subvencionables estan, com sempre, redactades en les bases. Si hi ha algun dubte, sabeu que ens truqueu o ens envieu un mail o després, al final, com molt bé s'ha dit, hi haurà tot el tema de preguntes obertes per si hi ha alguna cosa concreta que no hem acabat de fer. Un petit incís, com molt bé ha dit el director, aquí hi ha una nova línia, que és la línia dels fondos Next Generation que gestionarem directament des del FECAM, i faig l'incís i entrarem després, ara quan ell en parli una mica més en profunditat. Les associacions de comerç també són beneficiàries d'aquesta nova línia en el cas de transformació digital. Per tant, parlem-ne, si vosaltres com a associació teniu diversos projectes, teniu despeses de dinamització, de recuperació, etcètera, etcètera, heu d'entrar per aquesta línia, però si aquestes despeses van lligades a la transformació digital, podem plantejar-nos derivar-les en aquestes noves línies que es trauran del Fondo Tecnológico, d'acord? Entrem. Perfecte, doncs ja sí, podem passar. Perfecte, ara sí, ja veig que hem anat solucionant els problemes tècnics, d'acord? Entrem ja en aquest segon bloc que us he comentat, que aquí són els beneficiaris, són les pimes de comerç. És a dir, estem parlant de petites i mitjanes empreses. Per tant,
aquelles empreses de comerç i serveis que tenen menys de 250 treballadors i un volum de negoci inferior a 50 milions a l'any. Com sempre, són beneficiaris les empreses del comerç al detall, aquestes totes, i també a les empreses de serveis assimilats. Llegim la llista, és la mateixa de l'any passat, amb alguna petita variació, però val la pena que especificar-ho. Per tant, quan parlem de serveis assimilats, beneficiaris d'aquesta línia de transformació digital són els tallers mecànics, els serveis fotogràfics, les copisteries i art gràfiques, els serveis de reparacions, tintoreries i bugaderies, les perruqueries, salons d'estètica i de bellesa, els bars, cafeteries i restaurants, els serveis de menjar preparats i càtering i les agències de viatges i turistes. Si em permeteu, ara li passo la paraula al Jordi Corrades perquè ens explicarà aquesta línia del fondo tecnològic com s'interrelaciona amb la nostra. Jordi? Sí, perquè és important el tema, que és que aquesta línia que estem veient de transformació digital l'hem baixat d'import, l'any passat era de 2 milions i ara l'hem deixat d'un milió, perquè, per una banda, m'ha agafat aquest milió i l'hem posat a la següent línia que veurem ara, que és la de locals, que sempre s'acaba en unes hores i té molt èxit i, per tant, hem doblat l'import de la següent línia, de la número 4, la d'obres a locals o d'obertura de locals, i l'hem passat d'un milió 593 milions. I aquesta l'hem baixat perquè al setembre, segurament al setembre, traurem una línia específica de digitalització de 7 milions i mig d'euros. I el primer trimestre de l'any que ve, un altre també de 7 milions i mig d'euros. Per tant, tindrem 15 milions d'euros en molts pocs mesos per digitalització del comerç, on inclourem també les associacions de comerciants per projectes que s'han d'acabar el 31 de desembre del 2023 i que es podran justificar fins mitjans del 2024. Per tant, com que hi haurà molts diners, molts, dins del nostre pressupost és moltíssim, és a dir, penseu que 15 milions d'euros només per digitalització, que ho entendrem, farem una definició molt àmplia, perquè capiguin qualsevol cosa que sigui tecnològica, no només un tema diguéssim, de webs o xarxes o marketplace o venda online o coses d'aquest tipus, sinó, en fi, balances digitals, en fi, programes de gestió, en fi, ho intentarem fer molt ample perquè arribi al màxim de gent possible i, a més, realment s'esgotin aquestes línies, perquè penseu que aquí estem dient que aquesta línia tindrà un milió i de sobte en posarem 15 de milions properament. Per tant, bàsicament, explicar-vos això. El setembre sortirà 7 milions i mig per digitalització i el primer trimestre un altre cop 7 milions i mig. Per tant, jo quasi que m'atreviria en aquesta línia d'aquí quasi d'aconsellar que, per exemple, les entitats, la part de digitalització, en el programa anterior que hem vist, doncs quasi que no la posin, pensant en què tindran doncs totes aquestes línies posteriors, per exemple, no? I que en la resta, si realment hi ha moltes més sol·licituds que el que tindrà aquesta línia, no passa res perquè dos mesos després tindrem un nivell de recursos molt gran gestionats directament per nosaltres com a Comerç de la Generalitat provenents del Next Generation. Per tant, era dir-vos això, que tingueu clar que sortirà a setembre i després primer trimestre 15 milions només dedicats a aquest tema i, per tant, no passa res si aquí en aquesta línia doncs no entrem o arriben pocs diners. Marta, pots continuar? Sí, gràcies, Jordi. Molt bé, com ha dit el Jordi, plantegeu-vos com voleu fer aquest equilibri entre les dues línies. Tingueu en compte, és molt important que sí que des d'Europa ens marquen uns CNAEs que poden entrar i uns que no poden entrar. Per tant, tots aquells que sigueu comerç al detall, empreses de comerç al detall, podeu plantejar-vos les dues línies, com bé deia el director, la línia del Fondo Tecnológico dels Next Generations té molts diners, són 15 milions en aquests dos anys, es pot executar durant tot l'any vinent 2023 i, per tant, és una molt bona opció. Ara bé,
Si vosaltres sou un servei assimilat, és a dir, anem a buscar un exemple, sou una perruqueria o sou un bar, sou beneficiaris d'aquest programa 3. Ara bé, el vostre CNAE no forma part dels beneficiaris de la línia de Fondo Tecnológico. Per tant, no podreu acudir a aquesta línia, us l'haurem de denegar. És important aquesta diferenciació i també forma part de lo que us deia abans i que també s'us ha explicat, que hi ha dos beneficiaris en aquesta línia de Fondo Tecnológico. Les empreses de comerç al detall, i ho repeteixo perquè quedi clar, i també les associacions de comerciants. Per tant, qualsevol altre tipus d'associació tampoc serà beneficiari d'aquest Fondo Tecnológico, però sí que val la pena plantejar-vos que si teniu algun projecte potent, ja sigueu associació, sigueu empresa de comerç, de plantejar-se aquesta línia de Fondo Tecnológico amb el seu cofinançament de despeses, que serà també molt, molt important. Tornem, si us sembla, a aquest programa 3. Ja hem definit qui eren els beneficiaris. Han de ser, evidentment, autònoms o empreses de comerç al detall i de serveis, sempre que es tingui un establiment a peu de carrer o se sigui una parada de mercats municipals, ja bé sigui sedentari o no sedentari. Quins són els requisits? Cal una inversió mínima de 1.000 euros, aquest establiment operatiu que hem dit, que les empreses que siguin proveïdores d'aquestes actuacions siguin empreses proveïdores especialitzades, que aquest projecte s'ha d'acabar com a màxim el 31, s'ha d'executar com a màxim el 31 de desembre del 2022 i que qualsevol actuació que es faci ha d'estar disponible almenys en llengua catalana. Aquest programa és incompatible amb els programes de transformació digital d'artesania i de moda. Petit incís, però també per clarificar-ho, nosaltres no preveiem fer incompatibles aquests programes ordinaris de comerç amb els dels fondos Next Generation. Per tant, podeu, en el cas que es doni, demanar pels dos, d'acord? Evidentment, sempre que no us passeu del 100% de sol·licitud. Què us demanem en documentació per sol·licitar aquest programa? Pues que feu l'autodiagnosi TIC que tenim penjada a la web del FECAM. Ja sabeu que aquesta autodiagnosi és per veure el grau de digitalització que teniu en les vostres empreses, que en 10 minuts el teniu fet, però així ens permet tenir aquest mapa digital de tot Catalunya. També us demanem que ens ajunteu una fotografia de la façana i de l'interior de l'establiment o de la parada de mercat, el pressupost detallat de les accions a subvencionar i l'annex de dades específiques que trobareu en el formulari corresponent. Què se subvenciona com cada any? Ho teniu molt ben especificat en el programa que teniu en les bases, però recordeu que, com sempre, el més destacat, subvencionem la creació i disseny i posicionament de pàgines web, la contractació d'una empresa externa que faci els serveis de community manager, enllaços patrocinats o SEM, creació de perfils professionals a les xarxes socials, màrqueting de continguts, creació de catàleg online, creació de la botiga online, etcètera, etcètera. Un petit incís que us vull fer, aquest any, per primera vegada, també són subvencionables les quotes anuals i altres despeses directes que siguin necessaris per formar part d'un portal de compres. Hi ha uns requisits, que aquest portal tingui seu a Catalunya i que tots els seus continguts, com a mínim, estiguin en català. D'acord? Qualsevol dubte que tingueu sobre si podeu ser beneficiaris del Fondo Tecnológico o no, nosaltres ens envieu un mail i ja ho anirem resolent. Joan, si pots passar al següent. Gràcies. Perfecte. Entrem en el programa 4, el de locals comercials. Tirem enrere el que us he dit, 5 programes per concurrència competitiva, és a dir, aplicació d'uns criteris de valoració i, en funció d'això, resolució i atorgament de la quantitat corresponent. Què passa en el programa de locals comercials? El programa de locals comercials, com sempre,
és l'únic que va per ordre cronològic. Aquest programa ja sabeu que té l'objectiu de garantir aquest mix comercial òptim al nostre territori, evitar aquest trencament del continu comercial mitjançant aquest suport de projectes de recuperació de locals buits o reforma dels existents. Ja sabeu que, malauradament, i com molt bé ha dit el director, hem fet un gran esforç i hem incrementat el pressupost respecte a l'any passat en un 90%, però, malauradament, és un programa que s'esgota molt ràpid. Si no s'esgotés, si passés alguna cosa, entre cometes, que malauradament creiem que no passarà, estaria obert fins a 31 de desembre d'aquest any, del 2022. Si no, el tancarem en el moment que s'hagi esgotat el pressupost. Però, com bé s'ha dit en la presentació, s'està treballant per veure si es pot incrementar d'alguna manera els imports dedicats a qualsevol de les línies. Com sempre, qui són beneficiaris? Pues els autònoms i empreses de comerç al detall i de serveis amb establiment a peu de carrer i les parades de mercats municipals, sedentaris o no sedentaris. La línia de serveis assimilats que en són beneficiaris és la mateixa que l'altre programa, el teniu a les bases, el teniu en aquesta presentació que demà la tindreu penjada i allà podeu veure si sou o no beneficiaris. Què demanem com a requisits? Una inversió mínima de 2.000 euros. En el cas que hi ha dos àmbits, una, perquè ens entenguem, les reformes, l'obertura de nous locals, aquesta recuperació de locals buits, i a l'àmbit 2, que serien les reformes dels establiments. Les despeses subvencionables en el cas d'aquest àmbit 1 d'obertura de nous locals són aquelles despeses generades per compra, lloguer, tràmits de concessió administrativa, qualsevol altra despesa derivada de l'obertura de l'establiment, obres, projectes, instal·lacions, mobiliari, bla, bla, bla. Tot allò, totes aquelles despeses que necessiteu per obertura. En el cas d'aquest àmbit, és important que per poder-hi accedir heu de ser titular de la compra, lloguer o concessió d'aquest nou establiment, que no supereu una inversió de 60.000 euros i no estan incloses com a beneficiaris les concessions administratives d'inauguracions de nous mercats municipals. D'acord? Sí, a les parades, a les reformes o a l'obertura, però no quan és una inauguració del mercat. Quan parlem de l'àmbit 2, aquest àmbit de reforma d'establiments, heu de ser botigues o parades de mercats municipals amb el requisit que com a mínim tingueu 10 anys. L'excepció són les parades de mercats de venda no sedentària, que només es demana una antiguitat de 5 anys. En tots els dos casos, acceptem la possibilitat que aquesta antiguitat s'acrediti a través de la suma de la titularitat anterior, si es tracta d'un familiar o fins a segon grau, el pare ho passa al fill o la mare ho passa al fill o el que sigui, fins a segon grau està acceptat. Quina documentació us demanem per poder fer la sol·licitud? La fotografia i la façana interior de les... la fotografia de la façana i una fotografia de l'interior de l'establiment prèvia a l'acció, el pressupost detallat i també que ens dongueu aquest número de referència conforme heu fet l'autodiagnosi. Quina és la quantia de la subvenció? Ja ho veieu, Fins al 50% de les despeses subvencionables amb un màxim de 5.000 euros. Despeses subvencionables, ja us ho he dit, en l'àmbit 1, les derivades de la compra i en l'àmbit 2, les despeses derivades de la reforma. Important, perquè això és un dubte que sempre surt, en aquest àmbit 2 de reforma no s'inclouen les despeses de compra de mobiliari ni de maquinària. D'acord? Perfecte. Molt bé. Entrem ja en aquest bloc de línia, en aquest últim bloc de l'àmbit de comerç que té com a destinataris els ajuntaments. Marta, em deixes comentar una cosa? Oh, i tant, només faltaria. Estic veient les preguntes i tot això, com que n'hi ha dotzenes i dotzenes de preguntes i que no es responen per aquí, penseu que hi ha un equip per apuntar-les pel final, respondre agrupadament o respondre preguntes, però donarem uns correus electrònics al final també de cada un
de les bases de comerç, d'artesania i de moda, tres, perquè pugueu també tingueu un correu electrònic per fer les preguntes. Val? Res més. Sí, sí. Qualsevol pregunta, aquella, el hardware és subvencionable? No, el hardware no és subvencionable. Ho tenim. També us demanarem una cosa. Hi ha moltes Això és una presentació. Aquí sou gairebé més de 700 persones. Si hi ha un tema molt concret, escolta'm, la meva situació, la meva casuística és tal concreta, jo crec que és més fàcil que ens envieu un mail a les diferents àrees. Al final, l'última diapositiva, com molt bé estic lliurant tots els mails de les tres àrees, per dir, escolta, el meu cas concret, què he de fer? Podem anar aquí, perquè si no és molt difícil contestar a totes les preguntes. Val, doncs, continuo. En aquest bloc, en aquesta primera línia d'aquest programa 5, que és el suport als municipis en l'àmbit del comerç. Ja sabeu que nosaltres, tal com ens marca el punt 2.5 del Pla d'Acció 2022-2025, el que volem és perseguim aquest objectiu d'incrementar la competitivitat territorial del comerç català. I és per aquest motiu que continuem oferint aquesta línia 5 de suport als municipis per dinamitzar el comerç mitjançant aquests projectes de recuperació de locals per tal de garantir aquest mix comercial òptim que estigui adequat a cada zona. És a dir, com perquè ens entenguem la prèvia o el complement del programa 5 destinat a empreses, doncs aquest destinat als ajuntaments per poder fer aquesta definició, aquests plans estratègics de com hem d'actuar en aquests eixos comercials o en aquests centres urbans que poden tenir aquests problemes de locals buits, etc. Quins són els beneficiaris? Ens ho podeu demanar, ja sigui ajuntaments, ja sigueu algun organisme públic que hi estigueu escrit, les entitats municipals descentralitzades, les comunitats i els consells comarcals. Quins són els requisits d'aquestes línies? Una inversió mínima de 3.000 euros. En l'àmbit 1, és a dir, aquest àmbit, perquè com sempre tenim dos àmbits. El primer any que vam treure aquesta línia, recordeu, només vam treure aquest àmbit 1, que és la definició del projecte de suport als municipis, és a dir, la definició del pla estratègic, la realització d'aquesta diagnosi comercial per veure com podem recuperar aquests locals buits. Com que ja aquesta línia ja té diversos anys, hi ha molts municipis que ja heu fet un pas endavant, ja heu definit l'estratègia i hi ha també obert aquest àmbit 2 d'implementació d'aquest projecte de suport. Sempre i d'aquest seguiment del projecte. Pregunta, soc un municipi, voldria passar directament a la implementació? No, si no hi ha aquesta definició estratègica inicial, l'hagueu fet via subvenció nostra, o evidentment l'hagueu fet via amb recursos propis o amb subvencions d'altres administracions públiques, no podeu accedir a l'àmbit 2. Però si teniu aquesta definició, evidentment no hi ha cap problema perquè pugueu passar en aquest àmbit 2. Què us demaneu? La documentació, l'àmbit 1, aquesta memòria justificativa de la necessitat d'aquesta actuació, sobre on voleu actuar, quin és el problema, quina és la quantitat de locals buits, etcètera, etcètera. En l'àmbit 2 us demanem que ens feu arribar, moltes vegades ja el tenim, però si no, aquest projecte realitzat, aquesta definició estratègica i quines actuacions es definien en aquest pla. Quantia de la subvenció. Estem parlant que el cofinançament és del 50%, en l'àmbit 1 fins a un màxim de 7.000 euros i en l'àmbit 2 d'implementació de les actuacions fins a un màxim de 10.000 euros. Quines són les despeses subvencionables? Sempre han de ser despeses externes, i repeteixo, són despeses externes relacionades. Bé, en l'àmbit 1, en aquesta realització d'aquesta diagnosi, d'aquesta definició d'estratègia, i en l'àmbit 2, aquelles despeses externes, i incidim en externes, realitzades per la implementació d'aquestes actuacions que s'han definit en aquest pla estratègic.
llegit corresponent. Ja passem a l'últim programa de l'àmbit de comerç. Com bé ja sabeu, i tal com ens marca la disposició addicional primera de la llei 15/2020 de 22 de desembre, és a dir, la llei de les APEUs, no cal que entrem, el departament competent en matèria de comerç, en els tres primers exercicis després de l'aprovació d'aquesta llei, ha de preveure una línia d'ajuts per donar suport a les entitats promotores de les APEUs, de les àrees de promoció econòmiques urbanes. I aquí és aquesta línia que ja teníem l'any passat i que no és res més que una línia de suport per promocionar per aquesta creació, aquesta realització d'aquestes eines de col·laboració públiques privades, que són les APEUs, que, com tots sabem, tenen l'objectiu d'augmentar la competitivitat i millorar l'entorn urbà. Quins són beneficiaris d'aquestes APEUs? Dos, si sabeu, hi ha tres organismes que, segons la llei, poden ser promotors d'una APEU, aquí dos dels quals podeu ser beneficiaris d'aquesta línia, ja siguin els ajuntaments, que ens ho demaneu, ajuntaments, organismes, públics escrits, entitats municipals, etcètera, o també pot ser beneficiari d'aquesta línia les associacions comercials territorials. D'acord, quins són els requisits per sol·licitar aquesta línia? Una mica, si coneixeu la llei, estem d'acord amb el que marca la llei. És a dir, podreu demanar aquesta línia de subvenció per la creació d'una APEU sempre i quan la sol·licitud d'APEU no coincideixi totalment o parcialment amb l'espai geogràfic d'una àrea ja existent o d'una proposta anterior, perquè això no ho permet la llei. També poden ser sol·licitants, sempre que siguin associacions territorials, almenys una antiguitat en aquell territori de 5 anys, com ens marca la llei, i aquesta línia heu de tenir en compte que és incompatible amb altres ajuts o subvencions d'altres entitats o administracions públiques per la mateixa finalitat. Teniu en compte aquesta incompatibilitat, però què passa? Jo soc un ajuntament, jo puc demanar pel programa 5 i puc demanar pel programa 6. Evidentment, són dos conceptes diferents, però per aquests dos àmbits diferents puc demanar pels dos, són compatibles, i si soc una associació també puc demanar el suport al FECAM per la creació de la APEU i alhora pel meu projecte de dinamització i alhora també pel meu projecte de transformació digital pels fotos de generació. Tot això és compatible. Una altra pregunta que sé que ja m'han realitzat a la gent del meu equip i a mi moltes vegades, si vosaltres veu ser beneficiaris d'una subvenció de l'APEU l'any anterior, el 2021, podeu tornar a demanar l'any 2022. No hi ha problema, al contrari, continua. Fins que no tinguem les APEUs, entenem que això serà un procés, esperem que aquest any ja comencem a tenir els primers resultats. Quins són les accions subvencionables? Pues totes aquelles despeses externes per la creació i definició de les APEUs, és a dir, les despeses de delimitació de l'APEU, la memòria justificativa que acredita la seva necessitat, la identificació de les activitats, l'elaboració del cens, l'elaboració del plànol del perímetre, la proposta de conveni, la definició, etcètera. Les despeses que ens defineix una mica la llei i que ens són necessàries per poder tirar endavant aquesta APEU. Ja sabeu que aquesta sí que és una línia que nosaltres fem un seguiment molt previ. Totes les sol·licituds que rebem, un dels tècnics de l'àrea de comerç us truca o en parlem, mirem què definim, què d'això, i abans d'atorgar ja tenim el coneixement. Repeteixo, aquells del 2021 ja veu ser beneficiaris, ho podeu tornar a demanar sense problema. Quina és la quantia de la subvenció d'aquesta línia? Doncs fins al 90% de la despesa amb un màxim de 20.000 euros. I com ja us he dit, les despeses han de ser externes
per totes aquelles que van lligades en aquesta creació i en aquesta definició de l'APEU i també formen part de les despeses subvencionables les despeses de difusió i publicitat de la creació d'aquesta APEU. Jo aquí ja hem acabat els programes de comerç i, si us sembla, dono pas al Xavi Villas perquè ens expliqui els programes d'artesania. Xavi? Molt bé. Escolta, abans que el Xavi comenci, ho dic per les preguntes i tal, que moltes és si podem penjar el PowerPoint o si el tindrem o el vídeo. Aquesta tarda en la web del Consorci, del CECAM, hi haurà un link en el vídeo, que ens linkarà al canal YouTube de la Conselleria d'Empresa i posarem també el link per descarregar en PDF la presentació. Gràcies. Endavant, Xavier. Jordi, bon dia a tothom. Doncs bé, començarem a explicar les dues línies que té artesania per aquest any. El programa 7, que és el de creixement i competitivitat de l'empresa artesana, és exclusivament adreçat a professionals autònoms i empreses incloses al repertori de famílies d'oficis artesans, que, com sabeu, està publicat al DOC i està a la nostra web, podeu consultar el repertori dels oficis. En aquest cas, exclou l'artesania alimentària i la que no estigui inclosa en aquest repertori que us comentava. Què subvencionem? Doncs subvencionem, seguim una mica amb la línia del que havíem treballat en els últims anys, qualsevol tipologia d'actuació que permeti millorar aquest creixement i competitivitat de l'empresa artesana. I llavors, aquests aspectes de caire estructural, de millora d'infraestructures per consolidar i millorar la seva activitat. Aquestes accions subvencionables principalment es divideixen en tres àmbits. Actuacions de transformació digital, actuacions de comercialització, promoció i difusió, i una tercera, que seria aquesta, més de consolidació d'estructura. Quins són els requisits per poder accedir en aquesta línia? Haver una inversió mínima subvencionable de 1.000 euros pel conjunt de les diferents actuacions que es facin. I tots els projectes han d'estar totalment operatius, específicament i especialment el que té referència a transformació digital, en data 31 de desembre de 2022. La quantia de la subvenció és de 2.500 euros amb un 65% de les accions subvencionables. I què s'ha de presentar? Doncs s'ha de presentar una documentació, que és un formulari de sol·licitud indicant les accions a les quals es tirarà aquesta subvenció. La justificació, després també ja veureu que en el seu moment, quan s'hagi de justificar per les empreses que ho tingueu atorgat, també hi ha un compte justificatiu, que és un model de normalitat, que ja s'haurà de tallar les factures de proveïdors corresponents a les despeses que s'hagin realitzat. Quines són les despeses subvencionables? Doncs totes les que puguin ser necessàries per desenvolupar amb aquesta actuació, naturalment són actuacions i que, a més, cal haver-hi una factura d'un tercer, i llevat d'aquestes que surten aquí, que estan publicades a les bases, no entren sous i salaris, amortitzacions, rèntings, despeses de viatges o qualsevol despesa de caràcter intern que no compti amb una factura d'un tercer. Per tant, seguim una miqueta la línia del que hem treballat amb els programes de les empreses artesanes en aquests últims temps. I, per exemple, en aquest any es manté, encara, donada l'excepcionalitat de la pandèmia, per aquest any encara es manté també a l'apartat d'estructura la compra de matèria primera i els lloguers i subministres dels locals on s'estigui produint l'activitat. Ara passarem al programa 8, que és el programa de suport als municipis en l'àmbit de l'artesania. També és una línia que ja porta un temps treballada. Al començament el primer any vam anar conjuntament amb comerç, després vam separar les actuacions, perquè moltes actuacions eren per eixos comercials, i en l'àmbit de l'artesania era la revitalització de nuclis antics o centres històrics de diversos municipis. Per tant, doncs, en el seu moment es va separar i això continua. Ja l'any passat ja vam tenir aquest programa i els beneficiaris són ajuntaments i organismes vinculats que doncs, desenvolupin alguna de les actuacions subvencionables que tenim aquí en dos àmbits. L'àmbit 1 és la recuperació, com comentava, d'aquests locals buits que hi ha en nuclis antics o centres històrics dels municipis del país mitjançant activitats artesanes. Llavors, vol dir que el suport que determinats empreses artesanes puguin ocupar locals buits, que tenim exemples del país doncs, de força èxit, doncs aquest àmbit entraria, doncs, aquesta recuperació entraria aquí. Aquí, en l'àmbit 2, veureu que també hi ha les fires i fires mercat d'artesania,
com ja hi havia l'any passat, i s'han afegit també als museus i centres d'interpretació d'artesania que siguin d'àmbit municipal, naturalment només per les actuacions que es desenvolupin en el marc d'aquests museus. Els requisits que tenen aquests àmbits. En l'àmbit primer, l'entitat sol·licitant haurà de presentar una memòria justificativa de la necessitat de l'actuació i la inversió mínima subvencionable ha de ser de 3.000 euros. Pel que fa a l'àmbit de 2, pel que fa a les fires, la fira, o sigui, l'entitat que sol·licita la fira ha de ser l'organitzador de la fira o fira mercat i ha d'estar inscrita al registre d'activitats firals del Departament d'Empresa i Treball. En el cas dels expositors, els expositors que siguin de domicili social a Catalunya, han de tenir el carnet d'artesà i el distintiu de producte TA, que és un distintiu de producte que el que permet és distingir els productes artesans de tota la competència industrial o d'altres països que no, diguéssim, que no són elaborats artesanalment a Catalunya. Pel que fa als museus, com dèiem abans, el que subvenciona museus i centres d'interpretació de l'artesania, el que se subvenciona són les activitats a desenvolupar, que han de correspondre naturalment a l'activitat del museu i han d'estar vinculats amb aquests oficis inclosos en el repertori de famílies d'oficis artesans que comentàvem. Per tant, aquí ha de quedar clar que no se subvenciona la logística, l'organització logística, per exemple, la casa de fires, estants o seguretat o neteja, tal, això no entra en aquest àmbit, igual que en l'àmbit de museus, tampoc el manteniment de la infraestructura. El que entra aquí són totes aquelles activitats que fan la casa de fires donar una personalitat i una singularitat a la fira en si, amb una sèrie d'activitats paral·leles, i a la casa de museus, aquelles activitats que es puguin desenvolupar en el marc de les actuacions del museu. La quantia de la subvenció per als dos àmbits és el 50% de la despesa subvencionable, amb un màxim de 7.000 euros. I com dèiem, les despeses subvencionables en l'àmbit 1 són aquelles despeses relacionades o bé amb la diagnosi de la zona a recuperar, si és que és primera vegada, o si ja ha fet aquesta diagnosi i ja té els resultats d'aquesta diagnosi, la definició de l'estratègia o la implementació dels resultats d'aquesta diagnosi ja feta prèviament. Pel que fa a l'àmbit 2, com deia, es menciona les activitats divulgatives que estiguin relacionades amb els oficis artesans, i això comprèn cursos, conferències, exposicions, demostracions d'ofici, tallers infantils, concursos, és a dir, totes aquelles activitats paral·leles a la fira que li donen una personalitat pròpia, una singularitat, i que, a més d'una activitat comercial, que és la fira, hi ha també una activitat de divulgació perquè els visitants de la fira puguin també veure i conèixer millor el que representa l'artesania al nostre país. La documentació que s'ha de presentar, hi haurà un formulari de sol·licitud i s'ha de presentar una memòria de l'actuació amb els objectius, un calendari d'actuacions, on es farà, etc. I en la justificació s'haurà de presentar, a més del compte justificatiu, la memòria de l'actuació realitzada. I aquests, diguéssim, serien els programes d'artesania, que en principi s'obriran, si tot va bé, estaran disponibles a partir del 15 de juny. I bé, a partir d'aquí ara jo passo la paraula a la meva companya Marta Coca, que ens donarà la informació dels programes de moda. Marta, com vulguis. Gràcies, Xavi. Bueno, bon dia a tothom, gràcies per connectar-vos. Des de l'àmbit de la moda del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, hem cregut convenient aquest any pivotar les línies de subvencions individuals a empreses en dos àmbits, la transformació digital i la sostenibilitat i circularitat. Doncs en dos àmbits són els que realment tenim un repte sobre la taula que requereixen de mesures urgents i tenen un grau d'emergència significatiu, no? El programa nou de transformació de la digital de la indústria de la moda, els beneficiaris són qualsevol persona professional, autònoms, empreses, però dins del que és la microempresa i la PYME, que tinguin marca pròpia i es dediquin a la fabricació de peces de vestir. En aquesta línia de transformació digital entenem peces de vestir o vestimenta en el seu ampli espectre, o sigui, hi entren des del tèxtil fins a altres productes substitutius o d'altres com poden ser la pell, marroquineria, etc. D'acord? Els requisits per optar aquesta línia és que la despesa mínima de l'inversió sigui de 2.000 euros i tenir establiment operatiu a Catalunya o la raó social aquí també.
La quantia de la subvenció serà un màxim de 4.000 euros per empresa sol·licitant i la intensitat de l'ajuda situa en un màxim de 65%. Tot i així, com hem dit al principi, les línies aquestes funcionen per concurrència competitiva i això no vol dir doncs, que tot el que es demani, diguem-ho així, s'otorgui amb aquest màxim de 4.000 o que la intensitat de l'ajuda, el 65% és de màxim. Després veurem, segons la bossa disponible i els projectes que es presentin, si han d'aplicar-se factors de correcció. No? Les accions subvencionables en aquesta línia de transformació digital, com a exemple, serien auditories, implementació de qualsevol eina que ajudi a millorar tot el tema de ciberseguretat, compres d'eines, sistemes, etc., aplicació de sistemes de control, gestió d'estocs, de connexió amb persones, tant proveïdors com clients, o sigui, una mica fer tot l'enllaç de totes les baules de la cadena de valor, intentar digitalitzar el màxim possible aquests processos de les empreses, de tal forma que això també ens ajudi a la següent línia, que seria una mica caminar cap a la gestió d'estoc zero, evitar les sobreproduccions, d'acord? I una mica poder afinar més amb totes les produccions i les col·leccions que es treuen al mercat. També podria ser aplicacions de solucions digitals en màrqueting predictiu, intel·ligència artificial, contractació de consultors i consultores perquè puguin assessorar les empreses a dur a terme aquests processos de transformació digital, però també perquè creiem que és difícil o una mica, bueno, no difícil, perquè es resulta complicat pel dia a dia de les empreses poder optar, per exemple, aquests fons europeus com els que parlàvem dels Next Generation. El tipus d'informes i presentació de sol·licituds i formularis no són fàcils de complementar i de poder optar i per això també hem inclòs tot el que és la contractació de consultors i persones expertes per treballs d'estudi, assessoria i consultoria per la presentació de dossiers perquè les empreses puguin optar a fons europeus. No? La documentació per sol·licitar aquesta ajuda és el formulari de sol·licitud amb les dades bàsiques de l'empresa. I després sí que veureu que hi ha el pla de desenvolupament de treball, que és un pla molt de curt que volem que l'empresa ompli, que dins de la que és la transformació digital ens anomeni l'acció o les accions que vol dur a terme, sempre tenint en compte que el termini d'execució d'aquestes accions és de tot el 2022, o sigui, des del gener fins al desembre. Doncs quines accions faran transformació digital, quin pressupost pretén destinar-hi, una mica quins són els indicadors que vol assolir i de quin indicador actual parteix i una mica de breu descripció de l'acció. Aquesta fitxa estàndard de com volem que ens expliqueu les accions la trobareu penjada juntament amb la documentació i el formulari de sol·licitud. No? I després, en quant al moment de la justificació, doncs igual que els altres àmbits de comerç i artesania, el model normalitzat del compte justificatiu on poseu l'import de les factures i proveïdors i una petita memòria explicativa de l'actuació i sobretot el que ens interessarà veure és si els indicadors que s'havia plantejat l'empresa assolir s'han acabat complint o no. La tipologia de despeses subvencionables és tota aquella despesa, diguem-ho així, de caràcter extern, no de caràcter intern, per la contractació d'eines i solucions que ajudin a aquesta transformació digital. No? Despeses en sistemes, solucions, eines, i queden excloses, que aquí ho posa específicament, la publicitat, el manteniment de webs, dominis, llicències de software, amortitzacions, renting, subministres, lloguers, amortitzacions i despeses de viatges. L'altre, sí, que m'estaven avisant que no estava corrent la presentació. Ara ja ens aniríem a la presentació sobre sostenibilitat. Si podeu passar. Ara. Com dèiem abans, l'altre repte majúscul que té el sector de la moda a Catalunya i arreu del món és el tema de la circularitat i sostenibilitat en el sector. No? El sector tèxtil, concretament, és el segon sector més contaminant del món i es calcula que aproximadament anualment es van doblant les produccions mundials de peces de vestir. Llavors, l'emergència climàtica i els nous valors doncs, fan que realment, a banda de la pròpia normativa europea que el 2025 obligarà totes les empreses productores de tèxtil moda a complir doncs, uns certs criteris de circularitat i sostenibilitat, que no són pocs,
doncs, les empreses estan obligades, sobretot les productores de peces de vestir, a fer front doncs, a una sèrie de canvis significatius dins del dia a dia, com produeixen, com venen i com una mica dialoguen amb, amb els seus clients. No? Aleshores, per fer front a tot això, creem també aquesta línia. Les persones beneficiàries són les mateixes que la de transformació digital. L'únic aquí no entraria ara el tema de la pell, sinó que ens enfoquem només en empreses de peces de vestir amb marca pròpia que es dediquen exclusivament al sector moda, però que tinguin com a matèria primera el tèxtil. No? La despesa mínima ha de ser de 2.000 euros d'inversió i la quantia de la subvenció també és amb un sostre màxim de 4.000 euros per empresa i la intensitat de l'ajuda se situa en un 65% de màxims. No? Un exemple d'accions subvencionables podria ser tot el que és consultoria, assessorament, auditoria, certificacions i implementació de les diferents solucions en àmbits tals com la disminució de l'impacte ambiental de petjades de CO2, petjada hídrica, etc. Traçabilitat i transparència, economia circular, eficiència energètica, eficiència logística, gestió d'estocs per anar caminant cap a la gestió d'estoc zero, tot el tema que envolta la generació de residus, tant la recollida, el reciclatge, l'upcycling de tots aquests residus i tot el que faria doncs, referència a la compra i implementació d'eines i sistemes per la millora del grau de sostenibilitat i circularitat de les empreses de moda del país. També, com en l'altra línia, on que s'estan activant tots els fons europeus i l'economia circular és un dels pilars d'aquests fons europeus, de Next Generation, doncs també incloem tot el que puguin ser despeses o accions que derivin de despeses de contractació de consultors, consultores i persones expertes en l'àmbit de presentació de dossiers per optar aquest tipus de fons. No? La documentació que sol·licitarem a les empreses, com igual que la de transformació digital, és el formulari de sol·licitud i també aquest pla de desenvolupament de treball amb els mateixos, diguem-ho així, temes que demanem, no? Dins de lo que és la circularitat i sostenibilitat, quines accions vol fer l'empresa, si és que n'hi ha més d'una, una breu descripció de cada una d'aquestes accions amb un pressupost associat, uns indicadors de mesura d'impacte, des d'on parteix l'empresa actualment fins on pretén assolir i una mica el termini d'execució dins de lo que és el 2022, no? I després, en el moment de la justificació, doncs demanarem el compte justificatiu normalitzat amb la relació de factures, proveïdors i imports i després també una breu memòria de l'execució d'aquesta acció, diferents accions envers la sostenibilitat, sobretot per veure la mesura d'impactes d'indicadors. Tota aquesta recollida de les memòries d'actuació no les volem tant per un efecte, diguem-ho així, de fiscalització, sinó per també ajudar-nos a nosaltres mateixos a anar millorant les línies que anem traient en posteriors convocatòries, d'acord? El tipus de despesa subvencionable doncs és tota aquella despesa de caràcter extern, com assessorament, consultoria, auditoria, certificacions, implementacions en àmbits que estiguin relacionats amb tot el tema de la sostenibilitat i l'economia circular i despeses de compra i implementació d'eines i sistemes per la millora del grau d'aquesta circularitat i sostenibilitat, no? I queden excloses explícitament tot el que és la compra de matèria primera, llicències de software, sous i salaris, subministres, lloguers, amortitzacions i rentings i despeses de viatges. Jo crec que, si no hi ha cap dubte, ara donaria el pas altra vegada a la directora i al director. Bueno, aquí teniu els correus. D'acord, per qualsevol dubte que tingueu més específic, com deia la meva companya Marta Raurell, doncs si teniu preguntes específiques, escolta'm, jo faig aquest tipus de producte, entraria o no, doncs tot el que és el programa 9 i 10 us podreu adreçar aquest mail, moda@gencat.cat, pel programa d'artesania@gencat.cat i pels de comerç, doncs comerc@gencat.cat i anirem resolent els dubtes que no ho tinguem per escrit. Ara us deixo amb Agnès Rossinyol, la directora del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, que crec que ens ajudarà a resoldre algun dels dubtes que sortien en el xat de Questions and Answers. Directora, quan vulgui.
Bé, moltes gràcies. La veritat és que són moltes les preguntes que heu estat plantejant durant aquesta estona. Jo faré una mica de resposta genèrica d'aquelles coses que han sortit més vegades, però recordeu dues coses. La primera, que us hem donat ara els correus, jo també he intentat donar algun correu de les tres àrees perquè pugueu plantejar els dubtes més de caràcter individual, això el primer, i després que a partir d'aquesta tarda tindreu penjada la gravació de la sessió i la presentació. Val? Per tant, segurament en la Lleia podreu resoldre bastants dubtes dels que heu plantejat. Val? A veure, jo simplement dir-vos que, recordar-vos que ja teniu penjades les bases de la convocatòria a la pàgina web del FECAM i que, per tant, com deia, estigueu atents en els propers dies de tota la informació que anirem penjant a través de les xarxes. Dir-vos que totes les accions en totes les línies s'han hagut de fer o s'han de fer durant l'any 2022. Val? Per tant, no entra res ni del 2021 ni de finals del 2021 ni res del 2023, encara que siguin els primers dies del 2023. Val? Que també hem tingut alguna pregunta sobre aquesta qüestió. Després ens preguntàveu si sabem quan us podrem dir que us hem atorgat la subvenció. En aquest cas, recordar-vos que tenim un termini màxim de 6 mesos per resoldre i que a dia d'avui no us podem dir exactament en quines dates ho podrem fer. Evidentment, dependrà del nombre de sol·licituds que tinguem i, per tant, del volum de feina que haguem de gestionar en relació a aquest tema durant els propers mesos. Val? Per tant, tenim aquest termini màxim de 6 mesos. Evidentment, si ho podem fer en 4, no ho farem en 5, però en tot cas dependrà sempre del volum de feina que ens generi. Val? Després, també dir-vos que heu preguntat en relació a les incompatibilitats. Val? Dir-vos que el programa 3 de transformació digital en l'àmbit del comerç és incompatible amb el de transformació digital de moda i d'artesania. Val? Però la resta de les línies no són incompatibles entre elles. Val? També heu preguntat bastant sobre el programa 3, de quin tipus de comerç podia entrar o quin tipus de serveis podien entrar. Val? Recordar-vos que el programa 3, per poder entrar i ser beneficiari del programa 3, heu de tenir un IAE de comerç al detall o ser alguns dels serveis assimilats que podreu trobar en les bases. Val? Si no estan en les bases, vol dir, si és un servei que no està en les bases, vol dir que no entra en aquest programa 3. En tot cas, qualsevol dubte, podeu enviar un correu a les adreces que us hem dit. Val? Després, heu preguntat també bastant sobre incompatibilitats a nivell del kit digital. No és incompatible les nostres subvencions amb el kit digital. Val? També heu preguntat si... què havíeu de fer en relació als fons Next Generation. O, no? De fet, el director ha explicat al principi que nosaltres havíem reduït una mica la quantitat de diners que teníem per destinar a transformació digital per poder augmentar algunes de les altres línies, tenint en compte que a partir del setembre tindrem aquests diners de Next Generation. En tot cas, evidentment, aquí cadascú que prengui la decisió que li sembli. És a dir, nosaltres no us podem dir si us heu de presentar amb una o amb l'altra. Sí que preveiem que podeu presentar-vos en aquestes subvencions que traurem a partir d'aquest mes vinent o també us podeu presentar a partir de les del setembre. Què més? Què més? Què més? Què més? Què més? Jo crec que a nivell general hi ha moltes preguntes concretes. Ara em quedaré De fet, segurament alguns us anireu desconnectant, em quedaré encara 10 minuts contestant coses més concretes, però sí que us demanaria, sisplau, que totes les preguntes que siguin de casos, diguem-ne, més específics, envieu un correu a qualsevol de les àrees amb els correus que us hem dit i que ara us posarem tant al xat com en l'apartat de les preguntes. Jo, si us sembla, ho deixaria aquí. No sé si, Jordi, vols afegir alguna cosa? Bé, recordem els tres correus, en tot cas, que ara no estan en pantalla, apunteu-los aquí en el xat, però recordeu tots cecam.gencat.cat, o poseu el buscador Google Cecam o Comerç Generalitat, i per tant és la pàgina web on estarà la presentació i on estarà el vídeo, i sobretot els tres correus que ara veieu, no? Doncs que van apareixent aquí en pantalla per les
per les preguntes concretes. Una que surt molt és quan, no, la gent que s'ha conegut més tard o que sigui, quan comencen les sol·licituds, 15 de juny. Val? Previsiblement 15 de juny, entre 15 de juny i 12 de juliol. Recordeu que, excepte la de locals, és igual quan et presentis, el primer o l'últim dia, perquè s'analitza la documentació que es presenta. La que va per ordre d'arribada només és la d'obres a locals o obertura de locals. Que recordeu que això agafa tot l'any. Algú preguntava, escolta, si he fet obres al març, no? Si no m'he esperat... Home, per descomptat que entra. És a dir, és tot l'any 2022. Per tant, doncs ja estem. Moltes gràcies a tots els que us heu comentat, us heu connectat. Hem superat les 700 persones en algun moment, encara ara som 1.500. Moltes gràcies per la vostra atenció. Recordeu que aquí estem doncs, per ajudar-vos, per ajudar el sector i per fer el possible doncs, per potenciar-lo. I, per tant, dubtes en els correus electrònics i, si no, pàgina web. Moltes gràcies a tothom. Que tingueu un bon dia.